Bon dia, fallers i falleres, autoritats, tots els presents avui. Avui és un dia molt especial. Ja llega la Setmana Valenciana per excel·lència. Avui comença la millor festa del món. Fallers, comenceu a disfrutar de tot el treball realitzat durant tot l'any. Els carrers es tornen a plenar de llum, música i olor a pólvora. Vos convido a gaudir a tots d'aquesta festa. Ofrenes, passacarrers, barracons als carrers, monument engalanant els barris. Alborallers, el nostre poble torna un any més a mostrar l'amor per aquesta festa. Avui, tots junts, comencem a viure i a disfrutar el que tant de temps hem esperat. Alborallers, ja estem en Falles. Visca les Falles, visca Alboraya i visca València!